No sé pas què farem aquestes vacances, perquè el sex shop va molt de baixa. La gent està trista, està deprimida. I trista i deprimida no triqui-triqui, no sé si m'enteneu. I a nosaltres això ens va fatal. I mira, ja hem pensat fer un viatget, eh? On us agradaria anar? A Nova Zelanda, sobretot el Poppins, que no sé què li ha picat, que últimament només parla de Nova Zelanda. Eh, que sí, Poppins? Papi! Què passa, collons? Tants crits, tants crits! A mi no m'aprenyeu que em foto un taparrabos i me'n vaig a Nueva Zelanda. Ho veieu? Deu haver vist algun documental i ara no hi ha qui li tregui del cap, però... el viatge és molt car... Ara un cop allà ja està, eh? Ell amb taparrabos i jo amb les peres al vent. I ala, a caçar insectes per dinar. Que diu que allà hi creixen uns escarabats que semblen llagostins més gustosos. El mando! Quin mando? El de la Lola? És mort, no? No, no, el comandament, el mando de la tele. Mando de la tele? No el conec pas. Poppins, de demà no passa que no et treguis el tap. Ah! Ja el tinc! Ja el tinc, ja el tinc, ja el tinc! Ara ens hem de posar a mirar la tele. I el sopar? Calla! Bona nit! Benvinguts a un nou programa de... Sense pèls a la llengua! Què és aquesta torterada que esteu mirant? És el nostre concurs preferit. Sense pes a la llengua, el fan cada dijous i no ens en perdem ni un. Poppins, això del nostre viatget ja ens ho podem treure del cap. Aquests dos no ens deixaran ni un euro. Tot ha estat treure el tema dels calés i ala, a despistar. La mare que ens va arribar a matricular. Mira que som burgesos, eh? Mai dels que feliços mirant la tele. Quina vergonya. Poppins, no sé què hem fet malament. Però alguna cosa hem fet malament. Voleu callar, que no sento la llegenda. A la merda, la llegenda, home! I per vuitè mes consecutiu, la nostra parella guanyadora, el Juanjo i la Mariona! Hem de donar una notícia molt important, llegenda. Digue-ho tu, Juanjo. No, digue-ho tu. No, va, tu. No, tu. No, tu, tu. Va, entre tots dos. Va, tens dos. Res, doncs, que com que el concurs ens va tan bé... Ara, quan tinguem a la Gisela, adoptarem un nen a Groenlàndia. Oh! Ai, que monos! És que porten guanyat 16.523 euros amb 31 cèntims. Collons. Què? Si ara entrés una altra parella i els desbanqués, se'n portaria el pot. On és el pot? De 30.000 euros. Però collons. Primera pregunta pel Juanjo. Quin és el cafè que li agrada a la teva parella? A tu, Toni, el que més t'agrada és... el Terrapacte. Terradet, terradet. Maria, l'has encertada. I a tu? A tu t'agrada natural i llarg, tipus americà. Toni, l'has encertada! Jo no sé quin cafè t'agrada. T'agrada el cafè? L'únic que és gaire important saber quin tipus de cafè agrada a la teva parella. Quines collonades! S'ha acabat el temps. Ensenyeu les pissarretes. Blue Jamaica, 70% natural, 30% torrefacte, extret de la falda del Mato Grosso, al Brasil. Gram! D'això se'n diu precisar, eh? Juanjo, l'has encertada! Doncs jo, què voleu que us digui? Ho trobo una parida, ara.
S'ha de reconèixer que vosaltres hi teniu la mà trencada. Us hi hauríeu de presentar. Segur que guanyeu els 30.000 euros. No, mai de la vida. Nosaltres això no podem fer. Per què no? No, perquè des de casa sembla tot molt fàcil i no és tan fàcil. A més, nosaltres, el Juanjo i la Mariona, no els hi podem fer, això, home. I menys ara, que han de tenir la Gisela i el nen de Groenlàndia. No. La parelleta es diu Toni Mas Llorenç i Maria Balaguer. És que els faria una il·lusió bàrbara venir a concursar. Pensin que no es perden cap programa de Sense pèls a l'aixella. A la llengua, a la llengua. A la llengua, a l'aixella, els pebrots. La qüestió és que s'emportin la pasta. Miri, els dic el lloc on treballa la nena, que allà que segur que la troben a totes hores. Hostal Lisboa, carrer Lisboa, número 12 bis, a Horta. Oh, sí? La setmana que ve. Ah, mira, veus que ve? Gràcies, moltes gràcies. Adéu. Seran els pròxims concursants. No s'emprenyaran perquè els hem apuntat sense demanar-los? Que s'emprenyin, no pateixis, que amb els 30.000 euros ja els hi passarà l'emprenyamenta. Copins, Nueva Zelanda. L'has encertat! Hola, tu deus ser la Maria, oi? Em coneixes? És l'Alexandre! L'Alexandre! De la llengua els peus poc cuidi sense pis a la llengua! És que tinc una mica nerviosa perquè et veiem cada setmana. Cada setmana entres a casa nostra i ara has entrat a l'octobre! Vingueu a concursar a la tele. Que sigueu la primera parella a enfrontar-vos a la nostra parella guanyadora, el Juanjo i la Mariona. Però si nosaltres no ens hem apuntat enlloc! Però hi ha algú que us coneix molt bé i que us hi ha apuntat. Ja veig que ha estat tota una sorpresa. Maria, ja saps què et preguntaré ara, oi? Acceptes el repte de sense pèls a la llengua? Accepta! Però no sé si el Toni... Què et sembla si li anem a preguntar? Vinga, no sé si el meu jefe em deixarà sortir perquè aquesta hora no està, hi ha molta feina. I tant, que et deixo sortir, Maria. Que a més que jefe empleada som amics, perquè a l'hostal Lisboa del carrer Lisboa, número 12 bis, sempre hi ha cordialitat i un menú diari en 3 primers, 3 segons, postres, cafè i copa de vi o refresc a 8,50. Bé, doncs som-hi, Maria. Anem a buscar el Toni. Molt bé, som-hi. I a l'hostal Lisboa tenim habitacions des de 40 euros la nit, bocates a tota hora, lloc de taula... Ja vinc. O sigui que falten hores de tutoria. Jo amb tan poques hores no puc fer de tutor. I els nanos, si no els hi dediques temps, se't deprimeixen i t'acaben punxant les rodes del cotxe. L'Ernesto pot corroborar que li van punxar les rodes, oi que sí, Ernesto? És cert. Em van punxar els pneumàtics amb un estilet. Eh? Amb una faca, perquè m'entengui tothom. Qui és aquesta, Ernesta? És la substituta de català. Ha començat aquesta setmana. Tota, que falten hores de tutoria i em sembla a mi que ja era hora que es convoqués una reunió per parlar d'aquest tema, perquè és un tema greu. Molt bé, moltes gràcies, Toni. Molt interessant. Però és que el tema del claustre d'avui és el viatge de final de curs. Ah, sí? Sí! No ho sabia. I com és que a mi no se m'ha dit, no? Ep! Jo vaig passar un opuscle ciclostilat que em feia esment. Aquesta dona no l'entenc de res. I a mi? Endavant. Hola, perdó, que podria sortir el Toni un moment. Què ha passat? Qui s'ha mort? Toni, no t'ho creuràs! Hola, Toni! Ah! Em coneixes? Vicenda! I el Juanjo i la Mariona! Juanjo! Nous contrincants. Potser voldríeu ser tu i la Maria. Què et sembla? Acceptes el repte de sense pèls a la llengua? És que... Toni, que jo ja dic que sí. Què? Sou una parella sense pèls a la llengua? Sí!
falta venir a passar un cap de setmana a l'Hostal Lisboa, perquè a l'Hostal Lisboa tenim cuina de mercat, menús especials per diades, el dissabte fem disco boat, és un lloc ideal per les parelles. Costa de xato! Ara hi ha de fer propaganda sense pagar ni un duro. Escolta, Elisenda, no t'han dit mai que al natural estàs guapíssima? Quirinho! Mama, ja està bé, eh? Que ens heu apuntat al sense pèl sense ni preguntar-nos-ho. Però que no us fa il·lusió. Sí, però no ho sé, així de cop i volta no tindrem temps de preparar-nos ni res. Què vols preparar? Si el concurs aquest és una mariconada. No s'ha d'estudiar res, quan més burro, més guanyes. Vosaltres dos, resoreu. Nens, que us he vist a la tele. Us veia molt de goig. A tu, nena, se't veia molt grassa. A tots dos us veia molt grassos. Estàveu molt guapos, semblàveu americans. És que a la tele a la gent l'engreixa 3 o 4 quilos. I a tu, Toni, 10 o 12. Amb el Popis han dit, mira, ja tornen a fer la Rosan. I no, eres tu. Però doncs, mama, quina mala gaita que tens, eh? Ens haurem de currar molt, molt i molt, eh? Perquè el Juanjo i la Mariona tenen un nivell. Tenen un nivell que t'hi cagues. Si no volem fer el ridícul, ens haurem de currar molt. A mi, l'únic que em fa patir és que si guanyem a veure com s'ho prendran el Juanjo i la Mariona. Recollons amb el Juanjo i la Mariona i la mare que els va parir. Pateixes més per ells que per ta mare. Però, mama, és que el Juanjo i la Mariona... Va cagar el Juanjo i la Mariona. Vosaltres el que heu de fer és guanyar els 30.000 euros. Ep, que si us guanyeu, el papa i a mi com a mínim ens pagueu un viatget, allò que dius, va. Aneu a Nueva Zelanda. Ai, mira, al mateix lloc on volien anar el Juanjo i la Mariona. No, si encara els hi pagaran a ells. Bueno, va, anem a preparar-los, que així tindran més possibilitat de guanyar. Feu una mica de règim, que no us farà cap mal. Nena, aquestes són les calces de la temporada. Apunta-me-les. Toni, concentra't una mica, xato, que no n'encertes ni una. Jo no ho entenc. No entenc com abans les encertàvem totes i ara ni una. Deuen ser els nervis, eh? O això és que ens estem posant les preguntes massa difícils. Va. Posa'm en una de fàcil, va. Va, una de fàcil. Mira, tan fàcil que no crec ni que surti una tan fàcil, però bueno. Quina és la meva colònia preferida? Hòstia, aquestes preguntes ja ni surten, collons. No veus que són massa fàcils? Bueno, però ho dius o no ho dius? A veure, la colònia que portes. És que és tan fàcil que ja ni se'm passa pel cap, ja ni m'ho plantejo. A veure, ja me'n recordo. No me'n recordo. Toni, farem el pena, Toni. Farem el ridícul davant de tot Catalunya, de l'Elisenda, del Juanjo i la Mariona. Això és la pressió, eh? I els nervis. I el règim dels collons que encara em fa venir més nervis, hòstia. Perquè ens hem de primar, Toni. Ja has sentit el que deia la Pepita, que se'ns veia grassos. I jo no penso sortir per la tele i que la gent es pensi que som uns toixonets. Va, fes-me una pregunta, però fàcil, eh? A veure, una pregunta fàcil per la Maria. A veure, on vau fer el vostre primer viatge amb el Toni? Home, aquesta sí que és fàcil, Elisenda. El nostre primer viatge va ser... a Venècia. Va ser molt maco. Venècia? Vols dir que no era Banyoles? No, hi havia góndoles. Que tu em vas emprenyar i vas començar a cridar «Yo guay, usted lo pago, que caro, caro, carísimo!» I el tio es va pensar que li tiraves els trastos perquè «caro, carísimo» en italià vol dir «guapo, guapíssim!» Que va tirar el canal, que era ple de merda! Ai, no me'n recordo de res, estava convençut que era Banyoles, tu! Fatal, Toni. Serem els pitjors concursants de la història de sense pèls a la llengua. Hem de fer alguna cosa. Bueno, què podem fer? Mira, truquem a l'Elisenda i li diem que ens hem posat malalts i que no podem anar-hi. Colitis, tu. Tenim colitis. No, mira, farem una estratègia. Una petita trampa. No, jo trampes no em vull fer, que encara serà pitjor. Que a mi les trampes se'm noten, que no en sé fer. Mira, que encara acabarem a la presó, Maria. Bueno, tria. Què t'estimes més? Anar a la presó o fer el ridícul davant de l'Elisenda? Presó? No, jo ara presó. Quan ens preguntin un color i no sapiguem què dir, direm blau, d'acord? Blau, perfecte, ho tinc memoritzat. I quan es preguntin un lloc i no sapiguem què dir, direm Beirut, d'acord? Beirut. Per què, Beirut? Bueno, perquè les dues comencen per la lletra B. Blau, Beirut, Beirut, blau. Així serà més fàcil de recordar. Hosti, quins nervis. A mi els nervis se'm noten. Perquè m'agafa una gana que t'hi cagues, tu. Jo em vaig a fotre un plat de macarrons. Ja començaré el règim demà. On has posat el parmesano? Hostal Lisboa.
Molt bé. Oh, que guapos, que guapos que esteu tots. I ara cap a la tele. Xxxt.